Bones, benvinguts a 4, un podcast on parlem amb artistes que tenen el seu ADN, l'art. Avui a 4 ens endinsem en el món de la poesia amb la Noemí Morral, per conèixer les seves experiències, anècdotes i vivències. Bon dia, Noemí, què tal, com estem? Bon dia, Joan. Molt bé, gràcies. De res. On estem? Com és que ens has portat aquí? Mira, estem al passeig marítim de la Barceloneta perquè visc molt a prop, al barri, visc al barri de la Barceloneta, i és un lloc que m'encanta passejar-hi, sobretot quan surt el sol, a primera hora del matí. És una meravella que tenim a la nostra ciutat. Sí, home, és una meravella la imatge i no hi ha tanta gent i s'està més tranquil també. Exacte, sí, és el millor moment del dia, després ja no cal que tornis. Com et vas fer poetesa? Mira, em vaig fer poetesa per circumstàncies de la vida inesperades, perquè jo, de fet, era economista. I em vaig fer poetesa perquè vaig, en un moment donat, en un moment difícil de la meva vida, en el que es va morir el meu marit, vaig aturar tot el que estava fent i vaig fer un viatge com de reconnexió amb mi mateixa, no? amb l'essència que jo em semblava que portava dins. I en aquest viatge és quan vaig començar a escriure i a dibuixar. O sigui, perquè per mi la poesia i el dibuix van bastant de bracet. Que bé. I en aquest viatge vaig connectar-me amb les habilitats de la infància, que perdem, no? Les habilitats de la infància que perdem. Perdem o que deixem passar, perquè... Exacte. Bueno. Aleshores, què seria per tu la poesia? Sembla que sigui ja part de la teva vida, que sigui una manera de viure o... Sí, clar, la poesia s'ha convertit en una companya de viatge, al final. D'aquest nou viatge que jo vaig començar de la vida adulta, no? D'alguna manera, d'aquest renéixer cap a la nena petita, però quan ja ets gran. I per mi la poesia ha estat la companya d'aquest nou camí que he encetat i que ha estat, de fet, al voltant de l'art en general, però la poesia va ser la guspira que va encetar tot això. Que bé. Per què escrius, aleshores? Per expressar els sentiments o ja és algo natural amb tu? Ja s'ha convertit en el dia a dia, l'escriure? Depèn. Cada moment penso que és diferent. Quan vaig començar va ser com una teràpia, escriure, perquè va ser abocar emocions, patiment, dol i també nova alegria. Hi ha hagut moments que ha estat més d'escriure una experiència, una vivència puntual en el temps i en altres moments també ha com desaparegut, saps? No he tingut la necessitat d'escriure. Per tant, no és que hi sigui sempre, no és que cada dia diguis, no, és que he d'escriure un poema cada dia, no. Apareix quan hi ha alguna cosa per expressar. Aleshores et deixes portar una mica per la vida. Quan saps que un poema està acabat, com per exemple, si jo quan escric una cançó moltes vegades la deixo en un calaix, que reposi. Quan tu tens els poemes davant, com dius, ja està, acabat, això m'agrada. Sí, és bastant intuïtiu, no segueixo ni cap esquema previ, ni cap convenció, ni cap... Quan m'agrada, no? Quan em sona bé, sobretot el tema, no? Tu que ets músic, també el tema de la sonoritat de la poesia. Això crec que és una de les coses que m'ha enganxat més. Aquesta musicalitat, no? La musicalitat que té, que quan dius, ara és bonic, el que sona és bonic, després és quan està a punt. Ha quedat rodó. Sí. Hi ha algun poeta o algun poema que t'hagués marcat també abans i que, ostres, diguis, ara ho entenc una mica. Sí, mira, hi ha un poeta que no és conegut, que és un poeta usonenc, que es diu Jaume Marín, que en l'adolescència, no? Que és d'aquesta època que dius les coses amb tanta intensitat, una amiga em va regalar un llibre
llibre d'ell, jo crec que va ser allà on em va començar a agradar la poesia. Eren unes poesies sentides però senzilles, amb, no sé, fetes això, musicals, i va ser allà on vaig començar a connectar-me amb aquest art. Que xulo. Sí. Però abans d'escriure el teu primer llibre, havies tingut algun contacte amb el món de la poesia, amb poetes, o havies anat a algun espectacle, a algun recital, i com a molt, i ja està? Sí, no, havia fet coses fins i tot, mira, amb els voluntaris lingüístics de Vic, perquè jo abans vivia a Vic, havíem fet un espectacle que es deia En veu nova les velles paraules, on nouvinguts a Vic de diferents països i gent nascuda a la ciutat ens barrejàvem i recitàvem junts Miquel Martí i Pol, Maria Àngels Anglades i Cim Verdaguer. I també va ser abans de que jo comencés a endinsar-me en aquest món. I va ser la primera vegada que vaig sortir a un escenari a recitar poesia quan encara no podia imaginar que això es convertiria en la meva professió. Que xulo. Sí, sense voler, allò, quan comences a fer el recordament del passat, vas veient, ostres, si no ha sigut casualitat, si ja... Sí, jo crec que hi ha com llumetes que es van encenent i que després amb el temps veus el significat del per què potser en aquell moment tu et vas connectar amb allò, perquè ja hi havia alguna cosa dins que es movia. Poses títol als poemes? Et costa? No poso títol. No Veig poso que és títol als algo poemes. recurrent amb la gent que feu poesia. En el meu cas, almenys, clar, els 3 primers llibres que tinc són històries d'un moment, relats, jo diria relats d'un moment de la meva vida que es podrien explicar a través de potser una novel·la, no? o d'un diari, però que s'expliquen a través dels poemes. Llavors, a mi em semblava que no era natural que tinguessin un títol, perquè és com un relat que flueix i que es desenvolupa a través dels poemes. Llavors els títols per mi és com que encallen la lectura. Clar. I a més et fan definir, et fan posar nom a un poema que potser la persona pot interpretar d'una altra manera i el títol en aquest cas potser pot condicionar. Sí. Condiciona molt més i a més sí que el format dels llibres que tu has estat presentant ja et dona això, a tindre una lectura més fluida i a viatjar. Exacte. Cosa que en altres llibres de poesia que estan editats de la forma més clàssica sí que és com títol, poema, títol, poema. Hi ha molts poetes, poeteses que no fiquen títols, llavors és poema, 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 però no hi ha aquest viatge tan treballat com tu amb les imatges i tot. Realment és molt interessant la proposta que vas fer. També ara se m'acut. Quan vas crear el primer ja tenies en ment fer aquests 2 més o crear-ne més? O tot ha anat sorgint? Mira, com que aquest el vaig fer així, seguirem. Sí, de fet, clar, el primer va sorgir per atzar, perquè evidentment jo mai hagués imaginat que hagués publicat llibres de poesia dibuixada, poesia encara, però dibuixada encara menys. I llavors sí que a partir del primer, no ho sé, els altres clar, van sorgir de la mateixa manera, no? Amb aquesta espontanietat, amb aquest dia a dia, amb aquest transitar, no? Que ens porta doncs, per l'entorn geogràfic on es desenvolupen les nostres vivències i no sé, ja van fluir com de la mateixa manera. Ja no em vaig plantejar mai tampoc posar-hi títols o fer-los diferents o era com explicar la història d'un altre moment. Que bé. Seguiràs fent històries de moments? Sí, espero que sí. El que passa que també penso que és bonic que la creativitat o la inspiració arribi en un moment on ens connectem amb alguna cosa concreta, no? Per exemple, en el cas del llibre del Camí de Cavalls, que és el tercer que vaig publicar,
jo he fet molts viatges, no?, de vacances amb amics o amigues, i en canvi a Menorca vaig començar a caminar i em va arribar el primer poema també sense buscar-lo. Llavors és com una senyal que et diu has d'explicar això, o vols explicar això. I llavors és aquí on llavors et connectes amb la creativitat i comencen a sorgir els mots, comencen a sorgir les ganes d'explicar aquella vivència que estàs tenint. Que xulo. Sí. A veure, clar, tens alguna rutina a l'hora d'escriure, aleshores entenc que per lo que em dius ets bastant anàrquica, aleshores no crec que siguis, com a molt tindràs la mateixa llibreta per dibuixar i per escriure, no m'imagino, cosetes així. Mira, ara segurament et decepcionaré, No, sí. Però normalment escric caminant i amb el mòbil. Hòstia. Sí, això no sé si és gaire... No, és divertit perquè tothom és de son pare i sa mare, no hi ha ningú que ho faci igual. Sí. Doncs en el cas de la poesia, el moviment, sobretot això és pel costat del mar, no? El moviment pel costat del mar em porta, no sé, aquesta energia creativa que em fa escriure. I ho fas escrivint, no fas notes de veu, potser? No, escrivint. Agafo les notes del mòbil i escric la idea que em ve. Sí, llavors sí que és veritat que l'últim llibre, que és El port dels endins, que és un diari del confinament, clar, aquest sí que el vaig escriure amb una llibreta i tancada a casa. No hi havia més remei. No hi havia més remei, vull dir que aquí sí que no ho escrivia al mòbil. Podies passejar per casa, també, si volies. Sí. Va ser una experiència nova, perquè primer vaig pensar, vols dir que fluirà aquí dins? I sí, també. Bueno, i has provat la vessant dels escriptors de tota la vida, no? Però és el que t'estava dient, també, la llar era el lloc on estava passant el que estàvem vivint. Sí. Jo crec que necessito estar en l'entorn on experimento el que vull transmetre. I en aquell cas, clar, era dins de casa. Sí. Que, no sé, l'entorn m'ajuda. Clar, sí, bueno, és l'energia aquesta que et mou a voler expressar el que estàs sentint. Exacte, és com això, fer un poema de Menorca quan no ets allà, a mi se'm fa estrany. Bueno, si fossis de Menorca tota la vida, jo no la trobo a faltar, podria entendre. Sí, com d'enyor, no? Enyor per l'illa, allò, sí. T'has marcat algun repte en el futur o algun objectiu que, a part, sé que estàs escrivint? Sí, ara també per un altre atzar estic fent un llibre de relats. O sigui, i aquí també ha estat bonic perquè jo imaginava que la meva essència eren els poemes. I quan m'he posat a escriure aquests poemes llargs, no?, que són els relats, també ha estat molt divertit perquè he sortit del jo. La meva poesia fins ara estava molt centrada en la meva vivència, no? Com em sento, on soc, què estic vivint. I clar, els relats són uns 30 relats que el protagonista és un personatge que no sóc jo, que me l'he inventat, no?, que té vida pròpia, i això també ha estat una experiència nova molt divertida. Sortir del jo i poder fer el que vulguis. Ja, fins i tot t'has trencat amb els teus esquemes, les teves manies. Bueno, exacte, sí. Tens llibertat total i és igual, tot. Sí. Hi ha algun festival, algun espai, algun local, algun lloc que diu vull fer que no hagis actuat, no hagis fet un recital encara i que t'agradés? Imagino que hi ha la sortida del sol aquí. Seria fantàstic fer una trobada. Sí. No, així no penso en cap lloc en concret. De fet, tots els espais són bonics per omplir-los de paraules, no? Vull dir que allò, que t'hagi quedat a l'espineta. Mira, m'hagués agradat anar aquí, encara no... O aquell lloc que hi has anat i, ostres, és que m'agradaria repetir-hi perquè... Un lloc on he viscut moments molt especials és a l'Original, aquí a Barcelona, que allà hi vaig presentar els 2 primers llibres i sempre hi va haver un caliu impressionant
i de fet és un lloc que jo hi vaig regularment i on he descobert molts poetes joves, vells, i m'he posat també, m'he connectat amb el cercle poètic de la ciutat. I que per mi, home, ha estat un lloc important en aquesta meva trajectòria de poeta. I també, ara, per exemple, fa temps que no hi he fet res i precisament aquests dies pensava que els hi passaria una proposta per fer-hi un altre recital. Avisa'm. Sí, i tant. Allà sempre és bonic d'anar-hi. Sí. Vale, doncs ja anirem acabant i aleshores et vull fer 2 o 3 preguntes que sempre les faig a tothom. Una és el fet de si creus que és important com a artista treballar-te la salut mental, si és més important com a artista degut a que sempre estem jugant amb les emocions. Jo penso que l'art ens ajuda precisament a treballar la salut mental i la creativitat i moltes vegades flueix quan no estem bé perquè necessitem expressar allò que ens està passant. Per tant, home, els artistes i a més penso que l'escriptura és una de les eines que ajuda més en aquest cas i som molt afortunats perquè tenim aquesta eina que ens ajuda segurament a trobar-nos millor emocionalment en moments complicats. Per exemple, no? El que estàvem parlant del confinament doncs va ser un moment complicat a la nostra història que els escriptors, els poetes, segurament van ser superprolífics, no? Els músics van posar a compondre. Per què? Perquè era una vàlvula d'escapament. Per tant, crec que som molt afortunats de tenir aquesta eina tan a la mà. I tant. Què és el que més mandra et fa com a artista a l'hora de fer, si rellegir els llibres abans de publicar-los, organitzar xarxes socials, la búsqueda d'espais per fer les presentacions? Què és el que... Sí, home, el tema de les xarxes és una mica pesat, sí, es fa feixuc, perquè jo, si pogués no haver-ho de fer, realment és un dels temes que és pesat i no sé fins a quin punt és gaire efectiu. Abans estàvem comentant que si la gent té la sensació que fas moltes coses però no, a les xarxes no hi ha una atenció a allò que s'està llegint. Llavors, sí, la gent veu passar imatges i prou. Ara, si no hi ets, també és com si no que no existeixes. Exacte, sí. És això, per donar la imatge que s'estan fent moltes coses. I després, l'altre tema que és molt feixuc és el tema de trobar espais on poder compartir el que has fet, perquè trobo que estem en un país com molt endogàmic, no? On en els festivals de poesia és molt difícil entrar perquè hi ha molt sempre els mateixos cercles de gent o que ho fan molt bé, però després també és complicat poder accedir en aquests espais que estan molt bé perquè els organitza algú altre, no? I pots, a més, compartir amb altres poetes. Vull dir que això també és feixuc i a vegades et porta una mica de frustració, no? Perquè són moltes hores dedicades a fer contactes que no... Que de cada 51 respon. Exacte, sí, aquest silenci, no? Sí. D'enviar propostes i que ningú et respongui res. Ostres, m'ha costat de gestionar. Ara ja ho sé i mira, ja penso... És el contrari, no? Quan contesta algú dius, això és un miracle! Però en tot cas tampoc em puc queixar perquè també he pogut fer moltes coses, malgrat... Sí, Déu-n'hi-do. Malgrat haver començat tard, no?, aquesta trajectòria, però he pogut fer... És que has contactat amb molta gent i has escrit molts més. Sí. Ja, per anar acabant, què és per tu la música? Home, per mi la música és vida, és llum, és inspiració, benestar i també és companya de la poesia. És molt bonic quan un cantautor com tu, Joan, musica un poema com el meu, que vas musicar,
això és un regal immens. Ara vaig anar a una escola, ara per Sant Jordi, amb nens de tercera bàsica que tenen 8 anys, i vam escriure un poema a la pissarra, i quan el vam cantar van entendre que la poesia era bonica i que no eren lletres posades en una pissarra, sinó que eren música. Per tant, Que xulo. és molt especial. Sí. Què et sembla la música de Joan Blau? Home, la música de Joan Blau... Mira, la música de Joan Blau connecta molt amb la meva poesia, perquè de la senzillesa transmet profunditat. I això penso que és màgic, que no necessites moltes notes i moltes paraules per poder expressar molt, sinó el just perquè connecti amb la persona que t'està escoltant. I crec que amb això tenim universos que es connecten molt bé, i per això m'agrada molt el que fas. Que bé. De fet, una cosa que em fascina molt dels músics és això, la senzillesa del músic que sap fer la nota que toca en el moment que toca i ja està. I saber estar allà fent només aquella nota. Exacte. És que en saps. Sí. Home, doncs, te pots aplicar No, no, falta molt que aprendre. Perquè ho fas molt bé. Merci. Doncs res, fins aquí l'entrevista, un plaer, moltes gràcies per compartir amb nosaltres les teves experiències i ens veiem aviat. Molt bé, gràcies a tu per aquesta entrevista tan xula i per l'oportunitat d'estar aquí parlant en aquest lloc tan meravellós que tenim. He vist sortir el sol i ara ja se'ns ha aixecat i tot. Genial, doncs ja està. Molt bé. Moltes gràcies a mi.